Tot equip té un capità, un cap de colla, una estrella, un solista, un líder! I el del grup 14 de la taula periòdica és el Carboni! El Carboni és capaç de formar més compostos ell solet que tots els altres 117 elements de la taula periòdica junts. També és el camaleó de la química. Pot adoptar formes molt diferents segons les condicions en què es forma. Si s'hi aplica una pressió i una temperatura extremes, es pot formar diamant, caríssim i duríssim. Si la pressió que s'hi aplica és menys elevada, es forma el grafit, per prendre'n nota. I juntament amb àtoms d'altres elements, forma molècules que es troben en tots els éssers vius. En nosaltres mateixos és l'element més abundant després de l'hidrogen i l'oxigen. Aquest fenomen de la química és, com ja hem dit, el líder del grup 14 de la taula periòdica. Els elements que el formen són el carboni, el silici, el germani, l'estany i el plom. Una alineació d'elements de primera divisió. El carboni és la base de la vida gràcies a la seva capacitat per formar compostos orgànics. El silici és superabundant a l'escorça terrestre i és un material semiconductor. Per això s'utilitza en la fabricació de xips per a la indústria electrònica. I el germani, l'estany i el plom tenen moltes aplicacions. El germani també és semiconductor, com el silici, i s'utilitza en la fabricació de components electrònics i de cables de fibra òptica. Alguns compostos de l'estany es fan servir en tints i pastes de dents. I gairebé la meitat de la producció de plom es destina a la fabricació de bateries. Uns bons elements, aquests, Les propietats físiques i químiques de tots 5 varien molt des del primer a l'últim. A mesura que baixem pel grup, va augmentant el caràcter metàl·lic dels elements. El carboni és un no metall, el silici i el germani són semimetalls, i l'estany i el plom són metalls. Què? Com ho veus? T'atreveixes a posar-hi una mica de ritme? Escolta, yo. Aquí tens la taula dels elements, aprendre-se-la no costa gens. Al Supercampus estigues atent, segur que l'acabes aprenent. Columna 14, pot ser que et soni? És la columna del carboni. Carboni, silici, germani, estany i plom, pom, pom, pom. Carboni, silici, germani, estany i plom, pom, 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 pom. Ja la tens o la fem un cop més? Tornem-hi, va, que tampoc costa res. Carboni, silici, germani, estany i plom, pom, pom, pom. Carboni, silici, germani, estany i plom, pom, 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 pom. Segur que tothom ara se la sap? Ja mai te la podràs treure del cap? Per acabar, demostra el que has après, resol la columna com si res. Ara que ja saps quins són els elements del grup 14, sabries dir quin és el símbol de cadascun? Tens 10 segons per fer les parelles.